durant la transició <laughs> Va haver una primera fase de desnaturalitzar, per dir-ho així, els components més virulents o més verinosos. I llavors, el que es va deixar una mica més despellat, però sí que és veritat que de tant en tant és un tema recurrent i de tant en tant en el propi consistori sempre hi ha hagut algun partit polític que ho ha, ho ha posat sobre la taula. L'any 2016 va haver una consulta popular. El 68% dels que van ser consultats van votar que se fes una reinterpretació del monument. Claro, fixem-nos que per exemple l'actual govern de la ciutat de Tortosa està governant amb menys proporció que el 68% que va dir això, no? el propi consistori va ser el que va acceptar la consulta aquella i va dir que se n'encarregaria de fer les propostes, però no s'ha fet. Hem passat cinc anys d'això, no? La majoria de la gent, de forma incauta, pensava que s'anava fent alguna cosa. És a dir, que hi havia propostes internes, hi havia projectes, i el que va aparèixer és dir, no, no, anem a tombar. La gent s'ha quedat burlada i traicionada. No? En definitiva, van votar una cosa que no se'ls ha fet cas. Qualsevol tema que s'abordi des d'un punt de vista exclusivament emotiu, com és aquest, sempre hi haurà conflicte. Sempre. Els temes que tenen a veure amb la societat s'han d'abordar des d'un punt de vista ja d'un pensament més racional i lògic, no pas des d'un punt de vista emotiu. Llavors no ens aclarirem mai, perquè sempre hi ha dos o centenars de maneres d'entendre les coses. Fa falta, o ha fet falta, i continua fent falta, un debat entre les diferents postures. No hi ha... Un un interès per part de l'administració de crear debat. La clau que molts diuen és dir, bueno, doncs ja que tenim el que seria l'estructura, doncs si és un problema ideològic o és un problema de formes, doncs, doncs se canvia el que s'hagi de canviar, però deixeu-nos això perquè això és un element que se li pot treure un rendiment turístic, econòmic, etc etc. Llavors, doncs una mica és dir, l'alternativa a un element és el buit, és, és raça, rasa, deixar-ho net, moltes vegades em veig obligat a, a, parlar en públic perquè molts companys que pensen com jo no s'atreveixen, senzillament no sigui cas que automàticament els de, de faixa cap amunt. Quan, bueno, pues, doncs, entenc jo que senzillament les coses han de poder parlar. I el meu entendre és justament el que exemplifica un franquisme o un moviment feixista justament és el pensament únic, que és el que no hauríem de caure mai. Jo sóc partidari de que es mantingui el monument arguint tota una sèrie de valors des del punt de vista històric. És un un element que denota el que va ser el franquisme, ens denota el que va ser la dictadura, ens denota el que no hauríem de tornar a fer i, per tant, per mi és un vestigi clar de la història i, com a tal, ens serveix didàcticament per a les generacions futures per a explicar-ho. Perquè, si no, i això també és el meu pare, el fet d'ablar la raça de tot vestigi, en definitiva, el que fas és, es blanquejar allò, Fas que allò no, com si no hagi passat. De cop i volta hem sortit natros, no sabem de on i tot és tot, tot tan bonic. No? Jo crec que el passat bo o dolent s'ha d'explicar.